Quistocotxa. Hi havia una vegada a Grefa, un nen vora, que caminant per la selva amb els seus amics va perseguir un escarabat, Hèrcules, que el va allunyar d'ells. De cop i volta, trobant un arbre de copa dur, va menjar fins a cansar-se. Després, tenint son, va dormir recolzat en el tronc. En despertar, ell va ser a un lloc més bonic. Llavors va tornar l'escarabat, que conforme la seguia, va créixer fins a ser una persona. Ella, somrient, li va ensenyar una bella llacuna, amb molts peixos, que emprenyent-se entre ells es van acostar a la vora. Al bosc va veure molts animals. Uns bevien els rierols, altres passejaven amb les seves cries. Els de braços forts s'enfilaven per les branques i fins i tot les serps avançaven pels arbres com cintes. Allí es respirava goig i alegria. Un gran camí de troncs deixava avançar sense molestar-los. També li va ensenyar grans pintures dels éssers misteriosos de la selva, que sortint van vagar per l'arbreda. Grefa, al·lucinant, va seguir a l'escarabat, que va avançar provant fruits diferents. Abans de marxar, ella li va explicar que aquest lloc el visitaria molta gent i ho va cridar Quistocotxa. Quan la nit va formar una boira, el nen, pujant a una canoa a la riba, va tornar a casa, però xocant amb una altra va caure a l'aigua. Va ser l'últim que va recordar, perquè va despertar al seu llit amb una pulsera de llavors de Wairuro. Grefa va demanar als seus pares que el portessin una altra vegada al lloc, però no van trobar ni escarbats, ni camins, ni animals tranquils. Sent jove, a la mateixa zona, van construir un parc turístic, on va treballar cuidant animals. Ho van edificar tal com ho va veure de nen. Però un matí va trobar una parcera igual a la seva en un dels camins. En arribar la seva propietària a buscar-la, li va contar com el seu pare el va rescatar i després d'enamorar-se, van viure cuidant el parc que els va unir.